Ens disposem, germans i germanes, a celebrar la solemnitat de Sant Josep. Que n'és de bo, perdona eternament el seu amor. Mossèn José Fernando Campoverde. Soc aquí. Mossèn Josep Rodríguez Fernández. Soc aquí. Mossèn Ramon Santos Iriarte. Soc aquí. I en aquesta celebració de la solemnitat de Sant Josep, en què celebrem el dia del seminari, ordenaré a tres sacerdots per la nostra església diocesana. Pare tot poderós,